us expliquem la informació més important sobre la Volta Ciclista a Catalunya al seu pas per Sant Feliu de Guíxols. En forma de preguntes i respostes anirem coneixent el més destacat. A Sant Feliu podreu veure la sortida al port a les 12:25. Passaran 2 cops, a 3:15 i a les 4:20 aproximadament, que es calcula que serà l'arribada. El final de la cursa és a la carretera de Girona. Hi hauran alguns talls puntuals en diferents zones. La primera és la zona port i carretera de Palamós, afectada de 12 a 1. El Monestir, Passeig, Rambla i carretera de Girona està tallada de 2 a 6. La zona d'arribada està tallada de 8 a 8. Degut al primer pas pels ciclistes, hi haurà un tall a la carretera de Girona, més o menys de 2 a 3:15. En alguns carrers no es pot aparcar i trobareu senyals. Abans de la cursa us convidem a veure l'ambient que es viurà al port. Tindreu ben a prop els mites del ciclisme. És amb entrada lliure. Quan comenci la cursa podeu anar també a qualsevol punt del recorregut i animar els ciclistes. I el més important, gaudiu de la volta. Més informació a guíxols.cat/volta. Oh! Se li ha rebentat la roda! Zero problemes, aquí en tenim un altre de recanvi, sí? Oh! Monta la bici, guial, monta la bici. Monta la bici, guial, monta la bici. Mou el teu cul, a mi tu fas exercici. Quan sota bici, guial, monta la bici. Monta la bici, guial, monta la bici, bici. Monta la bici, guial, monta la bici. Mou el teu cul, a mi tu fas exercici. Quan sota bici, guial, monta la bici. Des de l'inici hi ha hagut indicis. Quan tu montes bici, guial, per mi és un vici. Tòxic malèfici que m'aboca al precipici. Però quan estic amb tu trec màxim benefici. Quan muntem la bici, ja ho fem explícit. Algú més que físic, quasi trenquem l'edifici. Per tu mai estic busy, l'amor no és un ofici. Si vols que t'acarici, per a mi no és un suplici. Monta la bicicleta al ritme del català, dansa el tren Z. A Catalunya i en tota la meseta, mou panxa culiteta. Ei, puja la marxa loca, puja el pinyó, oh. Puja el ritme loca, puja la calor, oh. Puja la marxa loca, puja el pinyó. Muntant la bici, guial, ets la millor. Monta la bici, guial, monta la bici. Mou el teu cul, a mi tu fas exercici. Quan sota bici, guial, monta la bici. Monta la bici, guial, monta la bici, bici. Monta la bici, guial, monta la bici. Mou el teu cul, a mi tu fas exercici. Quan sota bici, guial, monta la bici. Montalo.